Últimament sembla que les coses hagin deixat de tenir sentit. Tot és aparentment com sempre, però hi ha un no sé què que no quadra. Només fan que passar coses absurdes. I am not a lizard. Coses que no haurien de passar. I passen tan ràpid Ministerio de Salud, afuera! que és molt difícil entendre res. Costa horrors processar el que passa Last night I dreamt of dinosaurs. i encara més recordar-ho. Però la nostra vida sembla més o menys normal, així que acabem fent veure que no passa res. Anem tirant en un ambient cada vegada més fosc i incomprensible. És com si hi hagués una taca estranya al cel, una taca que no hi hauria de ser i que no entenem, i ens la miréssim de reull anant de pressa cap a la feina. Aquesta sensació, que potser tu també sents, té un nom. Hipernormalitat. És un concepte que va encunyar un historiador rus per parlar dels darrers anys de la Unió Soviètica. Llavors tothom era conscient que el sistema estava a punt de col·lapsar. Ho sabia la gent, ho sabien els polítics, tothom sabia que la resta de gent també ho sabia i malgrat tot, com que no quedava gaire clar què es podia fer, tothom seguia amb la farsa de la normalitat. El que ens passa avui és semblant. El sistema d'idees i valors amb els que hem crescut s'esfondra, però nosaltres seguim endavant per inèrcia, enganxats a la ficció de normalitat de les nostres vides. Per què estem tan bloquejats? I què li està passant al món? Últimament estic bastant obsessionat en trobar la resposta a aquestes preguntes i com més hi penso, més clar veig que totes les respostes apunten aquí, on som ara mateix, a aquest espai digital que Silicon Valley ha interposat entre nosaltres. Sembla una mica exagerat de dir, però pensa-hi. Per on et comuniques amb amics i família? Com busques feina? Com treballes? Com descobreixes la música que t'agrada? Com la consumeixes? Com pagues les coses? Com t'informes del que passa al món? Com trobes parella? Com decideixes què és important? Com decideixes a qui s'ha d'escoltar? És increïble fins a quin punt totes les respostes a aquestes preguntes tenen a veure amb aplicacions o dispositius o indicadors dissenyats per Silicon Valley. Aquest vídeo és per dir que no és un intermediari normal. No li interessa que tu i jo ens comuniquem amb normalitat. Ens deforma la mirada i la manera de dir les coses. I aquí és on neix la nostra incapacitat per entendre el que passa, per entendre aquesta realitat estranya, per entendre la taca estranya del cel. Ser-ne conscients és el primer pas per protegir-nos.